Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn del portaveu de Vox, Jordi Rangel, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jordi. Buenos días. Doncs Jordi, després de la pausa estival comença el curs escolar i comença també el curs polític. I com dèiem, el passat dijous es va reprendre l'activitat a la sala de plens amb aquesta sessió corresponent al mes de setembre. L'ordre del dia va incloure un total de 21 punts amb 3 mocions. Abans de començar el ple, a la plaça de la Vila es va fer un minut de silenci per les víctimes de la violència masclista durant els mesos d'agost i setembre. I també ja dins de la sessió plenària es va fer la denúncia mensual contra la violència masclista i en solidaritat amb les víctimes a càrrec de la psicòloga Marina Roset. No sé si vols fer algun comentari. Bueno, es como todos los meses y sabemos que existe y lo que falta son que pongan los medios necesarios. Molt bé, doncs anem a tractar alguns dels temes. No era un ple molt llarg, de fet, sembla que va durar, no va arribar a les 2 hores, no? No. Sí, va ser molt llarg. Sempre el ple de setembre és una miqueta més fluix en continguts, sí. A l'octubre ja vindrà una miqueta més carregat, però sí que ja van haver-hi temes importants. Per exemple, des de la regidoria d'Esports, l'Ivan Martín va presentar l'avantprojecte del complex esportiu de les Grasses, un primer pas que permet, segons va dir l'Ivan Martín, valorar i explorar les grans possibilitats de l'espai que recollirà les necessitats de les persones usuàries i les entitats que també l'ocupen. Vosaltres, bueno, el punt va ser aprovar amb tots els vots a favor del consistori, excepte Sant Feliu Comú Podem, que es va votar abstenció, però en el cas de Vox, vosaltres vau votar a favor d'aquest avantprojecte del complex esportiu de les Grasses. No? Sí, vimos el proyecto es un gran proyecto, con un costo muy alto también, que no sabemos de dónde saldrá, pero ya lo dije en la reunión que tuvimos antes del pleno, San Feliu es capital de comarca, se tiene que notar. Uh-huh. Y los sanfeliguenses se merecen ese complejo deportivo. Uh-huh. Són 89.000 metres quadrats, eh? És una, sí, una instal·lació, no?, força important. Molt bé, després, la sessió plenària també va comptar amb mocions, tant d'àmbit local com general. La Junta de Portaveus va aprovar la implementació de pictogrames en els passos de vianants per persones amb trastorn de l'espectre autista. Va ser el Partit Popular qui va presentar aquesta proposta, no? Uh-huh. I es va aprovar per tota la Junta de Portaveus. Vosaltres també, important. Sí, es importante para ese tipo de personas y todo lo que sea beneficiar para ellos o cualquier otro tipo, siempre estaremos ahí a favor. Uh-huh. A l'apartat de les mocions d'àmbit general es van presentar dues. A Sant Feliu en Comú Podem, el Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana, Tots som Sant Feliu i el Partit Popular van portar a aprovació una moció en defensa dels drets de les dones a l'Afganistan després que el passat mes d'agost els talibans censuressin, no?, la veu de les dones en públic en una llei que augmenta encara més la repressió. Aquesta moció va ser aprovada amb tots els vots a favor, però en el cas de Vox, vosaltres la vau rebutjar. Per què rebutgeu aquesta moció? No por el contenido de la moción en sí, sino por el cinismo que tiene Podemos en ese sentido, los comunes, porque ellos, cuando el ejército americano abandonó Afganistán, aplaudían porque se iban, a sabiendas de que lo que iba a entrar en Afganistán era un régimen talibán y que esto iba a ocurrir. Entonces, no seáis tan hipócritas. Haber intentado presionar cuando estabais en el gobierno con PSOE para que no se fueran. En el momento que el ejército americano saliera de Afganistán, el poder lo tomaban los talibanes. Y ya sabemos lo que traen. Uh-huh. O sigui que el vostre vot en contra era més en contra de la posició de Sant Feliu Comú Podem que no està en contra de defensar els drets, sí, de les dones a l'Afganistan. Es que Sant Feliu Comú Podem tenen una costumbre de apoyar una cosa, luego no sé si lo hacen para, digamos, proclamarse los defensores de los derechos de las mujeres, pero apoyan que salgan los que realmente las están protegiendo para luego ellos decir que hay que hacer algo. Lo que no tenía que haber salido el ejército de allí. Porque sabes que Afganistán, en el momento que se fueran, el poder iba a ser para los talibanes. Y sabes, con los talibanes, el régimen talibán, lo que va a ocurrir. Uh-huh.
La segona moció va anar a càrrec de Sant Feliu Comú Podem, Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Tots en Sant Feliu, on es demanava garantir la protecció dels drets humans i el benestar col·lectiu amb l'atenció a les persones migrades i racialitzades. Aquest era, com es descrivia, no?, aquesta moció. En el cas de Vox, vosaltres també vau votar en contra d'aquesta moció. Una moció vacía de contenido, puesto que lo que ellos solicitan ahí ya está vigente en nuestra legislatura y en la Constitución, por lo tanto, aparte de no tener nosotros poder de decisión sobre eso, es algo que ya existe. Però moltes vegades es voten coses que no... Sí. És realment una competència directa d'una corporació local, no? Però es voten més a... Sí, de manera simbólica, pero es que aparte es que esto es algo que ya existe. Entonces, volvemos a lo mismo. Quieren darse como el buenismo, si ya existe. No puedes mejorar. Hasta que no cambien la ley... No la trobeu necessària, no? No. Uh-huh. Molt bé, en el marc de l'àrea de serveis a les persones es van presentar diverses subvencions nominatives a diferents entitats de la ciutat. Per exemple, 15.000 euros al projecte Acció Social de Càritas Interparròquia, 2.500 euros a l'entitat Esprodis per al projecte Activitats d'Integració Social en Activitats de Lleure i Promoció per a les Persones amb Discapacitat. També euros també a una quantitat important a l'entitat a la Catedral Parròquia de Sant Llorenç per la rehabilitació i la millora de l'edifici de la catedral. Vosaltres, en principi, amb aquest tipus de subvencions i aquests destinataris, cap problema? Bueno, poco. Nos parece, pero bueno. O sigui, us agradaria que aquestes... Poques entitats o poques... O poco dinero. Diners? Poco dinero. Uh-huh. Se destinan dinero y cantidades más altas que, por ejemplo, lo que recibe Prodis, uh-huh, a otras cosas que no son, para nuestro punto de vista, bajo nuestro punto de vista, tan necesario como... Es necesario que esta gente tenga una ayuda... O que la catedral se rehabilite para que no perdamos más patrimonio como seguimos perdiendo día a día en San Feliu. També es van aprovar diferents reconeixements extrajudicials de crèdits, per diverses accions. Què opineu, què opina Vox d'aquests recs? Es algo que no tendría que salir. Pero bueno, es una herramienta que tienen para poder hacerlo. Entendemos que la gente que presenta la factura quiere cobrar, es lógico. Y el equipo de gobierno nos ha prometido que poco a poco se van a ir acabando, aunque todos los meses siguen apareciendo. Uh-huh. Hi ha alguns, per exemple, bueno, són per diverses accions, per exemple, la instal·lació de desfibriladors, o sigui, són coses que són necessàries. Sí, sí, sí. Sí, sí, si entendemos que hay que hacerlo, por eso los aprobamos sin problema, pero claro, los RECs es algo que no tendría que existir. Uh-huh. I ja per últim, Jordi, volia parlar de la festa de tardor, perquè estem gairebé a menys de 10 dies, no? Ja no sí. Queda res, ja la ciutat, no?, comença una mica a escalfar motors, ja coneixem la persona que ha rebut l'honor de ser mocador d'honor, sabem, tenim ja la imatge del cartell, per exemple, de les festes de tardor, i volia aprofitar també a tu a comentar algunes coses de la festa de tardor, com veus la festa de tardor d'enguany, si tens alguna cosa a comentar. Bueno, jo... lo veo bastante bien, pero sí que me comenta mucha gente el problema de la feria. Que no va a haber feria para las atracciones de la fira, ¿no? Sí. Y mayoritariamente la gente se está quejando de eso. Uh-huh. No sé si quizá al final tendrían que plantearse de buscar un sitio, uh-huh, para intentar de poner algo. Porque la verdad que la gente está muy decepcionada. A veure, en paraules, el que va dir l'alcaldessa, el ple, diu aquest any és impossible tallar cap gran carrer per situar les atraccions a causa de la limitació dels passos per a vehicles, no? O sigui, no vol dir que no renuncien a les atraccions, sinó que era un tema de, bueno, derivat de les obres del soterrament, que no hi ha espai suficient per col·locar aquestes... Parlem de les grans atraccions de fira, eh? Sí que hi hauran atraccions infantils i familiars, no? Sí, però, per exemple... Però vosaltres teniu alguna alternativa a això? Calle San José en el polígono. La zona del polígono, realmente, si son fiestas, no vale a trabajar esos días en las empresas. Dejas Calle del Pla y la de Amiro libres para el paso. ¿Y eso va a exposar públicamente? No, ellos estaban... Para saber si os habían comentado. Ellos desde el primer momento estaban negados rotundamente. Uh-huh. Sí que es en Comú Podem
intentaron de convencerlos, pero no se cerraron en banda. Tiene su lógica, porque está complicado con tantas obras cortar calles. Pero sí, yo por ejemplo vi la posibilidad de calle San José. En la zona del polígono, si es polígono, estarán cerradas las fábricas. És una zona on vosaltres creieu que es podrien haver... Sí, col·locat. És anxa, se podria haver puesto, a lo mejor no todas, pero alguna, para compensar un poquito que... Altra de les novetats també relacionades amb la mobilitat de la zona és la passarel·la ubicada al carrer de Verge de Montserrat, que romandrà tancada els dies de concert, des de les 10 de la nit fins a les 6 de la matinada, no?, per raons de seguretat. Sí, y lo veo lógico. Realmente a esa hora, digamos que lo que va a haber por ahí va a ser todo gente joven. Y quizá no en un estado muy, muy aconsejable, porque son fiestas y es normal que beban. Entonces puede ser peligroso. Mejor que den la vuelta y de la pasarela a la hora de mirar tampoco hay tanto. Para evitar posibles incidents, ¿no? Y parlaves de la seguretat... Sí, pero ya sabemos todos que los jóvenes, si van un poco de más... Bueno, jóvenes y mayores, ¿eh? Sí. Se vienen arriba, se creen capaces de muchas cosas y puede haber incidentes que luego lamentemos. Entonces es mejor. I parlant d'aquests incidents, la seguretat és una cosa que preocupa, no?, molt a la ciutat, després d'antecedents que hem tingut. Sí. Sembla que la cosa està més tranquil·la, que la Mercè ha estat més tranquil·la, que les festes de Molins de Rei, en principi, no ha passat nada. Tants aldarulls com... Y si encima no hay feria, pues más tranquila será. Bueno, això... Porque normalmente esas cosas acuden más a la feria. L'alcaldessa ha anunciat que es prendran mesures per evitar aldarulls, com els de l'any passat. Mantindran un dispositiu especial, coordinació amb policia local, Mossos d'Esquadra... Va a hablar de mes de dotación de personal, eso veía positivo. Sí, y además este año ya tenemos los drones propios, que no tiene que venir Mossos a hacer el control. Muy bien. ¿Cómo viuràs tú la festa mayor? ¿Qué tens previst fer? Doncs, a ver... tinc que vindre a veure, però per exemple el dissabte estaré a Barcelona. Estàs a Barcelona. Per quin motiu? Per algun motiu? No. El 12 d'octubre. Ah, vale. La fiesta de la Hispanidad. Bueno, això és pel matí, no?, quan es fa ja a la plaça Catalunya. Sí, però normalment s'allarga hasta bastante tarde. Però bueno, la festa és des del 10 fins al 13, hi haurà coses també. No, el 10 me coge trabajando. El 11 sí que tengo fiesta, pues ya aprovecharé para estar por aquí, por el pueblo, a recorrerlo. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Jordi Rangel, com dèiem, portaveu de Vox, per comentar amb nosaltres aquesta sessió plenària del mes de setembre, i ens tornem a trobar ja per comentar la sessió d'octubre, que crec que vindrà una miqueta més carregada de contingut, em sembla, per el que he sentit. Molt bé, moltes gràcies, Jordi, fins la propera. Gràcies a vosaltres. Gràcies.